sí. Quines activitats du a terme aquest programa? Per què és tan important la vigilància d'aquest virus i d'altres en les aigües residuals? Bé, sí, nosaltres des de l'ICRA coordinem la xarxa de vigilància del SARS-CoV-2 en les aigües residuals a Catalunya. És un programa que va començar l'any passat amb intenció de monitorejar la circulació del virus a la població. Aquesta aproximació d'estudiar el virus en les aigües residuals ja existia prèviament. Penseu que tots els virus que s'excreten, tant a femtes com orines, acaben a les aigües residuals, tot i que són restes del virus. En el cas del SARS-CoV-2 no el trobem infecciós, el trobem en les seves restes. Ens dona molta informació de quina és la presència en quantitat i en quin tipus de virus trobem a la població. Com que sabem que la xarxa de clavegueram d'una depuradora correspon a uns municipis determinats, podem relacionar concentració a l'entrada de la depuradora respecte al municipi que abasteix. És molt més econòmic analitzar una mostra d'aigua residual que no analitzar tota la població. Per tant, és un indicador complementari als que ja tenim de salut, com són els testos PCR, els testos d'antigen, etc. Però dona molta informació perquè no és depenent de quantes PCRs facis. Sempre està allà, no? El que excretem és indicador. I aleshores